Pues conocido va a comenzar con caritotes, que compres sabre que ya mi teo, sabre es altre mi propé, un amic d'este o mi, y todo eso. Y poco a poco vaig entrar y me va a agafar el gusanillo o todo eso. Era una cosa que me va a entrar bé, no sé per què, no ho podria explicar, va entrar bé. I un bon dia vaig decidir, pues, anem a Arco. Clar, quina va ser la meva sorpresa, que no hi havia cap artista des que jo tenia a Arco, ni coneixia ningú. Entonces aquí va començar a investigar, començar a llegir llibres d'art, anar a museus d'art, anar cap a Madrid, a Barcelona, a Madrid, i feia molta de... Feia, ocupava molt del meu temps, que m'entusiasmava. Entonces aquí vaig començar a conèixer artistes latinoamericans, artistes inglesos, artistes alemans. Clar, i això em va com a sorprendre un poc, em va despistar un poc. Però n'hi va haver un parell que latinoamericans, sobretot brasileños, un va ser en Vic Muñiz i en Ernesto Neto, que la veritat és que em vaig quedar entusiasmat amb ells. Vaig quedar com a sorprès de tot el que feien. Vic Muñiz feia feina en xocolata i en cendres. Tot i feia el dibuix, fotografiava i allò era sobre. Que era una cosa que realment no vivim mai, era una cosa que jo era espectacular. L'Ernesto Neto, un altre que feia feina en materials tipus sintètic, tipus de licres, tipus... Clar, diguéssim, l'escultura i te deixava jugar amb aquella escultura. Tu entraves a dins l'escultura, o sigui, tu te passejaves per allà, era autònoma d'aquella escultura, de passejar, mirar, a veure. I això, pues, aquí a Mallorca pots saber poc, saber coses de Miró, d'en Cal, de gent important, però no saber aquests artistes joves que te duien aquella fosa. O sigui, era una cosa que... Bueno, a mi me va deixar un poc descol·locat tot això. Tot va ser quan vaig començar a investigar tot aquest tema de registres. Clar, i a Madrid, i a Nueva Benítez, que ho toca molt bé, artistes sud-americans. Després hi ha una galeria que ve molt que venia molt a Arco, no és cap que no, que se diu, que també tocava molt d'artistes americans, i vaig començar a comparar artistes latinoamericans. D'en Ernesto Neto, d'en Vic Muñiz, d'en Carlos Garay Crolán, i posteriorment, més joves, com en Lorenzo Hamer, no me'n recordo aquest nom, i Tomás Damasceno. Són artistes joves, pues, que és veritat, que també m'han sorpresos, i amb això estic, amb aquest tema d'artistes sud-americans. He vist moltes exposicions, perquè a través de la durada temporada que també anàvem per Basilea, per Fris, Londres, tot això, i clar, sempre hi ha bones exposicions en aquests llocs. I he vist exposicions d'Antonio Rothko, de Cildo Meireles, pues són exposicions pues, fantàstiques, fantàstiques. Són artistes pues, super, super, bueno, que molta gent no et desconeix, però la veritat és que m'agradaria que ens coneguessin, perquè la veritat que era una cosa fantàstica. Bueno, pues, ha vingut la crisi i hem hagut de durar un poc d'això. La meva col·lecció segueix a poc amb artistes joves, procuro que sigui jove, procuro que també sigui qualcun sud-americà, qualcun internacional, perquè tinc artistes també, a part de sud-americà, tinc artistes alemanys, tinc artistes inglesos, tinc artistes espanyols, per suport, tinc artistes portuguesos, tot és, tinc una col·lecció un poc variada. Sant Latinoamericà em va encantar, m'entusiasma encara, perquè diu, xerra molt de pit dels problemes que hi ha avui en dia en els governs, en la moneda. Bueno, diguéssim, és molt social, més que Europa, tal vez. Entonces, m'agradaria seguir aquesta col·leccioneta, diguéssim, d'artistes llatinoamericans. Bueno, pues, com deia, a través de la galeria va venir, Forte Vilaça, clar, ell duia molts artistes latinoamericans. Clar, jo no els coneixia, veies una obra, si t'agradava,
d'això la podries comprar, però sempre m'ha agradat de conèixer l'artista. Avui en dia no tenen cap problema per conèixer l'artista, te vas a internet, sé que és en Fulanito, en Sultanito, en Menganito, i sé que totes les seves obres, el que fa, el que s'ha dat, per jo és molt important s'ha dat, perquè procuro sempre cercar artistes de la meva generació, crec que ens entenem més, i damunt d'això, després sé que les exposicions, i per on fa feina, les galeries que fan, perquè normalment tota aquesta gent tenen 3 o 4 galeries, tot el món. Totes aprofites per anar a Fris, per anar a Basilea, per anar a Oporto, per anar a través d'internet, pues, intent comprar qualque obra si eres aquí. I que sigui una obra un poc important d'un artista. Perquè quan? Molt de pit no pot comprar una obra, per tant, perquè resulta molt cara i compres una peceta que estigui bé. I això és també és la il·lusió, la manera de fer feina, que era una feina un poc particular, no? És que això, una galeria m'ha segut a fer això, però jo també tinc una cosa diferent de la galeria, que tots els artistes del món són artistes meus. Vaig a internet i els estudi. I si són assequibles i estan dins els meus paràmetres, doncs pues no va bé. Si no, doncs pues, el deixo un altre.